I ara anem a entrar en una altra unitat temàtica, la que formen els suns i els fandangos valencians. El fandango és un ball que en el segle XVII apareix segurament en Sevilla i que a través de les rutes comercials de l'època s'estengué per tota Espanya. A València arriben en el segle XVIII i els fandangos s'establixen per tot arreu. Esta dansa que anem a presenciar a continuació és la dansa del velatori i va ser interpretada per el grup de danses de Montcada. La dansa del velatori és una dansa que es ballava en ocasió de la mort d'un xiquet menor de 7 anys, en el que es coneix en València com la cerimònia de l'albat o l'albaet. Esta dansa va estar vigent fins pràcticament el començament del nostre segle. La dansa va ser prohibida per les autoritats sanitàries per por a les epidèmies. Per a tots vostès, pues, la dansa del velatori, en este cas, la lletra replegada per Maria Teresa Oller, del poble de Montitxelvo, i la música del poble de Llosa de Ranes, una dansa amb molt de sentiment.
Moltes gràcies.